de tots els valencians, la dignitat en la lluita per la democràcia i l'autogovern. Us demane un fort aplaudiment per al comitè d'empresa i tots els treballadors de Radio Televisió Valenciana. Bona nit a tots. Bona nit a tots. La lluita dels treballadors de Radio Televisió Valenciana ahir no era només una lluita laboral, era una lluita per la dignitat d'un poble, era la lluita per la dignitat del poble valencià que estava sent xafada d'una forma brutal, indecent i antidemocràtica. Fa unes setmanes, milers de ciutadans valencians isquérem al carrer a València, a Alacant i a Castelló reclamant a Fabra que era el moment de parlar, de negociar, de buscar solucions per fer una radiotelevisió viable, una radiotelevisió pública que poguera continuar servint durant molts anys a tot el poble valencià. Lamentablement, aquells que només volen imposar, aquells que només entenen com a diàleg pegar una punyada a la taula i que facin el que a ell es dona la gana, no van entendre que la gent volia que es negociara, no van escoltar la veu del poble i van crear un conflicte moltíssim més greu del que tenia en aquell moment. Volem pegar-li un cop als treballadors, li han pegat un cop a tot el poble al que els deuen.